Da capo. Naixia el món mentre naixia el dia. Va veure un glob d'aquella claror verge que regalava els ulls la matinada. Va depurar el brossam de la memòria amb un garbell d'amor. Imperceptible, prenia cos el pètal d'una rosa i lliscava entre còdols la riera. Es va sentir fugir la gravidesa sense pena ni esforç i va somriure. Llavors va caminar damunt les aigües. He triat aquest poema que es diu Da Capo, que és una expressió de la llengua italiana que es pot traduir per tornar al principi o des del començament, i que sembla que reuneix algunes de les característiques que per mi són més importants del llenguatge poètic. I és que a través d'aquesta capacitat de construir imatges, de fer servir metàfores, d'estirar una mica el sentit de les paraules, ens permet expressar, comunicar aspectes de la nostra realitat que de vegades no són gaire fàcils d'explicar amb un altre tipus de llenguatge, com poden ser les sensacions, les emocions, els records, els estats d'ànim. En aquest cas, amb Da Capo, vaig intentar descriure un estat de consciència, de lleugeresa, de felicitat, que segurament tots hem experimentat en algun moment i que segurament ens hi podem reconèixer.